Avui a l'espai de l'entrevista tenim amb nosaltres el director del Consell Esportiu, Eduard Galí, per tal de repassar com ha anat la temporada 2017-2018 dels Jocs Escolars, a més també d'altres accions i iniciatives que s'han dut a terme des de l'entitat. Eduard Galí, molt bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Doncs primer, pregunta obligada, i és una valoració general de com ha anat en el seu conjunt la temporada. A veure, estem força contents. Jo crec que la valoració general és molt positiva, en el sentit que hem tingut més participació que mai. Encara estem tancant dades de participació, però les previsions són molt bones. I després jo crec que hem complert els dos objectius potser més importants que ens marcaven a l'inici de temporada. Un era reforçar el sentiment de pertinença dels nens que participen als jocs escolars, a totes les activitats que organitzem, i l'altre era garantir la viabilitat econòmica del Consell. Jo crec que en aquest sentit estem en una bona línia i llavors ens podem mostrar satisfets. Esportivament hi ha hagut una novetat aquest any, que ha estat les fases finals d'esports col·lectius. No sé quina valoració en fas, ara que ja han acabat, no sé quina valoració en podem fer. També molt positiva. Nosaltres, una de les qüestions que volíem enfortir és el tema de les classificacions en valors, que a partir de la segona volta s'han treballat, però alhora, al fer aquestes classificacions, no volien deixar de banda el que la gent que s'està esforçant durant tot l'any per aconseguir una bona classificació esportiva quedessin d'alguna manera relegats en una segona posició, per dir-ho així, o no tinguessin tanta visibilitat. I llavors hem iniciat aquest projecte de fer les fases finals amb una mica el dubte de veure com anirien el fet d'enfrontar-se amb un partit, amb una copa de per mig, amb un partit molt tens, diguéssim, però en general jo crec que ha anat força bé. La gent ha respectat el que ha guanyat tant el que ha perdut, i al final hem pogut donar les copes en el moment de guanyar-les, no? O sigui, el premi en el in situ a la pista, i això és una cosa que ha sigut molt gratificant. Els pares estaven molt contents i els nens, doncs, també han pogut gaudir. També ha cridat molt l'atenció que en aquest curs, en aquesta temporada, hi ha hagut, o donava la sensació que hi havia més varietat d'esports, de pràctiques esportives. El ventall s'ha ampliat. Sí, no sé si hem ampliat algun esport. Hauríem de mirar a nivell estadístic si hem ampliat algun o no. El que sí que hem volgut és donar-li visibilitat a tot. És a dir, que se senti tan important el nen o la nena que fa, jo què sé, doncs, esport dansa, o que fa aeròbic, o que fa gimnàstica, o que fa natació, com el que juga a futbol sala o el que juga a bàsquet. Llavors, jo crec que més o menys hem estat similars a d'altres anys, i el que sí que hem volgut és organitzar, doncs, activitat per tothom, no? Amb el tema, per exemple, de les trobades esportives, també, que era algo que havíem treballat molt en el bàsquet, doncs amb el futbol sala, ja ho hem fet per segon any, i aquest any, doncs, ha sigut de consolidació i han treballat molt bé. I jo crec que és això, no crec que hagin fet més, però sí que s'ha vist més, potser. En total estem parlant d'uns 8.000 participants aproximadament, més de 350 equips, que també es puja amb respecte a l'any passat. Per tant, el que està clar és que el número de participants és molt important. 8.000 són molts nens. Sí. L'any passat vam tancar la temporada en 7.885, crec recordar, i en 348 equips. Ara tenim la xifra d'equips, que és de 353, i la xifra de participants no l'hem tancada encara, però jo crec que sí, que anirà al voltant dels 8.000 aproximadament. Estem en una fase de consolidació. També sabem que és molt difícil, ja ho vam parlar a l'inici de temporada, que era molt difícil créixer molt en quant a xifres, és a dir, és molt difícil que el Consell arribi a tenir 10.000 participants, potser a llarg plaç potser sí, però ara a curt termini és molt difícil arribar a aquesta xifra. Però si mantenim aquest nivell i sobretot guanyem en qualitat de la competició, nosaltres ja ens donem per satisfets. Ara fa dues setmanes, més o menys, dos caps de setmana, es va celebrar la gran festa final del joc escolar, com és la Diada, que devien haver-hi entre 2.000 i 3.000 participants, entre petits i grans. És el gran termòmetre de com ha anat el curs, aquesta Diada? Sí, la Diada és una festa diferent. És molt difícil mesurar. Vosaltres que veu estar allà, ja ho sabeu també, no? És molt difícil mesurar el nombre de participants que hi ha, perquè hi ha un component lúdic molt important al voltant de la Diada. O sigui, nosaltres aquí el que volem és premiar tothom, és a dir, que tothom vagi i s'ho passi bé, i que la gent pugui fer, a més de l'activitat que ja fa al llarg de l'any, pugui gaudir d'altres. És a dir, doncs, pugui gaudir d'inflables a la piscina, o pugui gaudir de jugar al pàdel, o de pujar-se amb el trenet, o de fer qualsevol tipus d'activitat que al llarg de l'any no fa. Llavors és com una mica la festa. No sé si tant el termòmetre, que ens ajudi a mesurar, sinó sí que, doncs, d'alguna manera, que la gent pugui gaudir d'una activitat final estrella, en la qual, doncs, es reuneixin molts dels nanos que fan activitat al llarg de l'any. I més, és una festa que teniu molt clar que han de participar no només els protagonistes, que són els nens i nenes que practiquen esport escolar al llarg de l'any, sinó també els pares i mares. És una festa compartida. Totalment. De fet, jo crec que això
mica en mica ho hem d'anar instaurant en d'altres esdeveniments que encara no ho tenim tan treballat. És a dir, a la Diada sí que s'està enfortint aquest vincle, sí que les famílies cada cop participen més unides a l'hora de fer activitats, però per exemple en el Cross no tant. I una de les idees que nosaltres tenim i que potser mica en mica li anem donant cos i desenvolupant una mica és treballar el fet de que el Cross es pugui córrer en família. És a dir, cada cop més, això és una cosa estadística, no? Cada cop més hi ha activitats a les quals s'interessen per anar-hi tota la família sencera. És a dir, el pare vol córrer una cursa, però vol que el seu nen l'acompanyi i que vagi amb el carrito també i amb un gos si el tenen, no? Pues el fet de poder fer una activitat conjunta per tota la família és una cosa que li estem donant voltes. T'has avançat una mica la següent pregunta sobre el Cross. Entenc que aquest és el futur que veus amb el Cross, intentar que sigui més familiar. Aquest any ja s'ha instaurat el fet de la cursa solidària, que és una forma també de que puguin participar els adults, no?, dins del Cross. Sí, la cursa solidària ho hem treballat de manera doncs, una mica d'experiència pilot, ho hem fet molt a correcuita, jo crec que s'ha de treballar més, s'ha de consolidar més, però bueno, era un primer pas, volíem tastar una miqueta a veure com anava, i bueno, va tenir força acceptació i crec que és una qüestió que hem d'anar doncs, encara millorant i treballant més. Estem estudiant la possibilitat d'un canvi d'ubicació, no ho tenim encara concretat, però hi ha la possibilitat d'intentar portar el Cross a la zona esportiva de l'Hospitalet Nord, intentar acabar dintre de la pista d'atletisme i fer una volta a la pista d'atletisme com a diguéssim, doncs, part final del Cross. I, bueno, i és una de les activitats, dels esdeveniments que volem treballar. El fet de també col·laborar, com tu deies, amb una cursa solidària, el fet d'integrar col·lectius amb discapacitat dintre del Cross escolar també és una cosa que li donem moltes voltes, el fet de que la gent pugui córrer el Cross i vingui amb discapacitat intel·lectual o física, i estem treballant en diferents associacions per obrir-ho més, és a dir, fer una activitat més de ciutat, potser. Ara tot just acabem aquest curs, un curs que ha estat molt intens pel que fa al nombre d'activitats organitzades, pel nombre de partits, però no sé si m'equivoco que potser aquest any, aquest curs 2017-2018, potser ha estat el curs dels valors, on heu volgut treballar més que mai la introducció dels valors a l'hora de practicar esport. Sí, crec que sí. Conscient i inconscientment. És a dir, jo crec que el tema dels valors s'ha anat donant mica en mica. És a dir, potser nosaltres no eren conscients a l'hora d'iniciar el projecte de treball amb valors de totes les iniciatives que aniríem treballant. Una de les primeres propostes i més encertades va ser la de desenvolupar un comitè ètic. I el fet de desenvolupar aquest comitè ha fet que a les reunions que hem tingut, que han sigut molt riques en participació i en propostes i en idees, s'hagin anat a partir d'aquí doncs, marcant diferents, bueno, diferents timings a l'hora de treballar el tema dels valors. I, per exemple, el codi ètic era una cosa que nosaltres ni ens havíem plantejat d'entrada, el fet de fer un codi ètic, però en una d'aquestes reunions va sortir, ostres, doncs podíem fer això, vinga, anem a treballar-ho. I el fet d'anar a treballar, doncs hem anat construint una mica entre tots doncs un projecte que jo crec que és força interessant. De fet, ens ho han reconegut des de fora i estem fins i tot sorpresos a l'acceptació que ha tingut. Un projecte molt maco que, com dius, ha estat reconegut per gent de fora de la ciutat i que es va poder veure almenys la punta d'aquest iceberg en aquesta Festa dels Valors que vam poder veure fa també un parell de setmanes a l'Auditori Barrades, d'aquelles festes que un gaudeix com a director del Consell Esportiu, no? per la feina ben feta, suposo. Bueno, és difícil. A mi el que em passa és que en una festa com aquesta el que pitjor ho passa segurament sóc jo. És a dir, jo veig que tothom s'ho passa molt bé, jo veig que tothom em felicita després de la festa i això és el que em fa pensar que tot ha sortit bé. Jo no sóc conscient perquè en aquell moment doncs, estàs amb molta tensió de que tot surti bé, però jo crec que sí que vam arribar a transmetre el que volíem, que era el fet de premiar gent que amb una trajectòria esportiva X, millor o pitjor, és igual, no era el tema, sinó que pel seu comportament s'havien guanyat el dret a sortir, a fer-se una foto, a agafar un premi, a tenir el seu moment important dintre del Consell. I això no deixa de ser una part del que parlàvem al principi, no? Del tema de l'objectiu principal, que és enfortir aquest sentiment de pertenença. O sigui, que la gent no pensi que està participant en una competició menor, que la gent participi al Consell dient ostres, aquesta gent està treballant i està fent coses xules per la ciutat. No sé, jo realment sí que crec que va complir aquests objectius. Parlaves fa un moment de la creació del codi ètic. A la teoria sempre està molt bé, però suposo que a l'hora d'aplicar-la és on més costa, no? Les entitats s'estan adherint, però després caldrà veure si realment compleixen, no? el que diu el codi ètic. Jo crec que ara el moment del treball en valors, si potser m'estic adelantant una miqueta i haurem de fer una reunió d'inici de temporada un altre cop amb el comitè ètic i veure cap on tirem aquest programa,
ha d'anar, evidentment, consolidar les classificacions paral·leles, que jo crec que ha sigut un punt molt interessant de començar a fer algun projecte potent. Però, per exemple, una qüestió que jo li dono moltes voltes i crec que hem de treballar-la és el fet de fer xerrades, proposar xerrades a les entitats, a les escoles, en els quals ells mateixos es construeixin el seu propi codi ètic. És a dir, tot el que no ve de fora, sinó que tu treballes tu, té molta més força que si algú d'alguna manera t'ho fa, et dona la feina feta. És a dir, jo crec que moltes entitats que s'han adherit al codi ètic, sent realista, no se l'han llegit. No se l'han llegit al 100%, perquè costa llegir-ho al 100%, perquè, vull dir, perquè és un codi ètic contundent, important i amb molts articles. No? Llavors, jo estic segur que si aquestes entitats, ells mateixos, es poden construir, no el seu codi ètic, però sí el seu decàleg, i aquest decàleg que el pengin, i que el signin, i que el passin a les famílies, i nosaltres podem ajudar amb això, jo crec que estarem fent un pas encara més amb aquest tema de treball amb valors. Ara feies esmena a proposar xerrades, no? Aquesta iniciativa de fomentar el diàleg, i ho relaciono amb un cas que es va succeir aquesta temporada, que va ser concretament en un partit de futbol sala, on abans de començar el partit, doncs, grup de pares d'ambdós equips, doncs, es van discutir, es van barallar, el partit, lògicament, es va suspendre, però sí que des del Consell Esportiu, doncs, es va treballar la manera de revertir aquesta situació, no només per aquell moment, sinó de cara al futur, i crec que la cosa va anar, doncs, per això, proposar diàleg, ajuntar amb dos grups de pares perquè veiessin realment que jo no podia ser. Uh-huh. És un cas que va succeir així, oi? Sí, sí, tal qual. Sí, el cas va ser, bueno, va arribar a comitè de competició, perquè és un partit que no es va ni tan sols iniciar per una baralla entre familiars, entre acompanyants dels dos equips de categoria prebenjamí, que s'ha de marcar, categoria de nens de primer i segon de primària. No tenia res a veure amb el joc, vull dir, no era una situació que s'hagués donat dintre la pista, no, era una cosa totalment externa, però que d'alguna manera implica els responsables del Consell. No? Llavors, aquest cas arriba al comitè de competició, el comitè de competició actua, evidentment, sancionant les dues entitats, i nosaltres agafem, intentem donar-li la volta a la situació, dient, bueno, pues, que aquesta multa serveixi per alguna cosa. Serveixi per alguna cosa. Serveixi per què? Doncs per conscienciar la gent que tot el que estàvem fent no estava ben fet. I ens vam inventar, entre cometes, doncs, aquest missatge, aquesta segona oportunitat de dir, bueno, doncs amb aquesta sanció econòmica pagarem una xerrada amb un especialista en valors que vingui, que parli de tot el que s'ha fet i del que s'ha i no s'ha de fer amb nens amb edat de formació. També hem de dir que els responsables de les dues entitats ho van veure amb molts bons ulls i ens van ajudar moltíssim a l'hora de difondre aquesta activitat, i que finalment vam arribar a l'objectiu més important de tots, que era que el partit es jugués. Perquè moltes vegades quan passen aquestes coses el partit es suspèn i no s'acaba jugant. És a dir, aquell partit queda completament desert. I inclús alguna de les entitats enquista el problema dient jo no tornaré mai de la vida a jugar contra aquell equip. I es crea allà un... I no, allò li vam deixar de donar importància. Vam dir, què han de fer els nanos? Jugar, ells venen a jugar, ells s'han de gaudir d'això. I a banda de la xerrada, jo crec que el més important va ser que en sortir d'allà els nanos van jugar, els seus pares es van poder aplaudir, i bueno, va ser una bona cosa. Parlem del present ja, jocs escolars ja han acabat. El que sí que ha començat avui són els casals d'estiu, que també organitza el Consell Esportiu. No sé si ens pots explicar com ha anat el primer dia de molts nens i nenes de la ciutat. Bueno, en principi tenim els mateixos nens que han sortit, són els mateixos que han entrat, vull dir, no hem perdut a ningú, amb la qual cosa, no. Fora broma, estem molt contents amb el tema dels casals. Estem molt contents perquè és un servei que nosaltres continuem donant a les AMPAs un cop que s'acaba el curs escolar. Això té una part negativa, que és la part de no descans del personal. És a dir, nosaltres abans, quan acabava la temporada, o sigui, hi havia un final de temporada dels jocs escolars, no? I ara mateix ja no. Ja la gent em diu, oh, ara estareu més tranquils. No estem més tranquils, o sigui, ara tenim els casals. No? Però sí que estem donant aquest servei a les AMPAs, estan sortint força bé. De fet, vam passar de 2 a 4 l'any passat, ara hem passat de 4 a 6 a demanda de les escoles, i ens sap greu perquè moltes vegades no podem aplegar tot el que nosaltres voldríem, tot el volum de participació, però realment la conclusió és molt bona. Futur, ja s'ha explicat algun tastet de coses que pot fer el Consell Esportiu en el futur, però no sé si la idea cap on vols que vagi l'entitat. Bé, jo crec que l'entitat està força consolidada. Jo crec que hem d'anar evolucionant sense fer grans canvis, i hem d'anar, sobretot, sempre hi ha coses que van donant-se d'alguna manera forçades. Nosaltres demà mateix anem a veure a una gent per treballar el tema de l'aplicatiu informàtic,
que és una qüestió en la qual doncs jo crec que hem de donar un pas endavant. Clar, si nosaltres tinguéssim 2.000 participants, no fessin casals d'estiu, no hi hagués inscripció telemàtica, etc, etc, doncs a lo millor amb un aplicatiu X ja ens aniria bé. Com que estem creixent, alhora hem de necessitar una eina informàtica que ens doni la possibilitat de fer factures, etc, etc, no? Doncs aquesta serà una part de l'evolució forçada perquè el Consell està creixent per altra banda, no? Com a projecte, jo crec que hem d'anar consolidant aquest treball en valors, això és molt important. Hem de treballar molt i molt l'aspecte de la formació, que és un dels aspectes vitals, que ara mateix també, mitjançant el Consell Català de l'Esport i l'Escola Catalana d'Entrenadors, ens dona la possibilitat d'inscriure a partir dels nostres cursos que organitzem els entrenadors que treuen aquest curs amb el ROPEC, en el Registre Oficial de Professions de l'Esport. I ara, a setembre-octubre, convocarem uns cursos de formació que volem que siguin, que hi hagi molta gent i que transmetin el que nosaltres volem que siguin els jocs escolars, no? I abans d'acabar, com sabem que ets un home de bàsquet, que és el teu esport predilecte, t'has dedicat molts anys, et volíem preguntar abans de marxar per com veus la situació del bàsquet a la ciutat, no tant només pel CB l'Hospitalet, sinó també per la resta d'equips, en una temporada on hi ha hagut força ascensos, sàpiguer quin és el teu parer. Bueno, si parlem de bàsquet sènior, jo crec que la salut és bona, no? Independentment de que hi hagi, bueno, no sé, em sembla que bàsquet masculí ha ascendit, no sé si és confirmat, però jo crec que el Centre Catòlic pràcticament sí, no? Gairebé confirmat. AS, primer equip, doncs, ha pujat a Copa Catalunya, és una molt bona categoria. El CB l'Hospitalet ha fet una temporada molt, molt bona, assolint els play-offs d'una lliga important com és l'Alep Plata. I després, bueno, hi ha situacions que, doncs, potser el Tecla Sala, que havia pujat la temporada anterior, doncs, no ha pogut aguantar la Primera Catalana, etc. Jo crec que el bàsquet té bona salut a la ciutat, independentment d'això, dels èxits puntuals que pugui tenir una entitat o d'altra. A nosaltres ens agradaria participar molt més d'aquesta bona salut del bàsquet a la ciutat. I això no és una crítica a ningú, eh? Jo sempre que hi ha alguna realitat, el primer que faig és autocriticar-me, és a dir, per què el bàsquet no té més participació? Per què el Consell no enganxa a les entitats perquè puguin participar els nanos a la nostra competició? Bueno, potser hem de fer alguna cosa, potser hem d'escoltar, potser hem de treballar amb la gent, igual que les trobades, per exemple, sí que tenen un èxit de participació sempre, però en categories allò de pre-mini-mini no acabem de... No sé si he respost la teva pregunta o m'he tirat cap a casa meva, no? No, jo crec que en realitat el bàsquet de la ciutat funciona molt bé. M'agrada molt, molt el missatge, per exemple, que es dona des del CB l'Hospitalet, com a gran club de la ciutat, que li dona la confiança de portar el primer equip a una persona com José Manuel Oya, que a banda de ser el meu amic, doncs és un bon entrenador i un coneixedor de la ciutat i un tio que ha estat passant fred a moltes pistes de molt a prop d'aquí. I això és un missatge molt, molt positiu. Perfecte, doncs Edu Galí, director del Consell Esportiu de l'Hospitalet, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i molta sort de cara al proper curs. Gràcies a vosaltres. I fins aquí, Andrés, el programa d'avui en el qual hem resumit tot el que hem viscut durant la temporada 2017-2018, un programa que, com cada dilluns, ha tirat endavant amb la feina dels nostres col·laboradors i de l'equip tècnic dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet. Si us heu perdut alguna part del programa, el podeu tornar a mirar a la nostra pàgina web, lelhdigital.cat, i també, com no, seguir-nos a través del nostre perfil de Twitter. Dilluns vinent tornarem a ser-hi aquí, amb l'últim programa de l'any, no hi falteu, i que tingueu una molt bona setmana.